Hola, bon dia. Com ja sabeu, ahir s'havia de celebrar el ple, però per diversos motius que ara us explicaré, s'ha acordat de traslladar-lo al dilluns 15 de juny. En primer lloc, es va donar la circumstància que l'alcaldessa es troba de baixa en aquests moments i jo, com a primera tinent d'alcaldia, estic exercint d'alcaldessa accidental. En segon lloc, es va detectar un defecte de forma pel que fa a les atribucions que li són pròpies a l'alcaldia accidental, la matèria de plens, que això ja s'ha subsanat. I, finalment, i molt important, una fallada en el funcionament del gestor d'expedients va impedir als regidors accedir a la informació del ple. La Corporació Municipal va acordar traslladar la celebració del ple perquè havien coincidit totes les circumstàncies que us he explicat abans. Nosaltres us emplacem al ple de la setmana que ve, on podrem presentar ja d'una vegada i continuar treballant amb aquestes mesures per pal·liar els efectes d'aquesta pandèmia que sota tots els sectors econòmics del municipi. I el que tenim és ganes doncs, de continuar treballant amb això, amb les mateixes ganes que fins ara, i que això no sigui un impediment per poder-ho fer. Gràcies a tots.